petit record, perquè us en porteu... Des de ben petita, l'Ainà està vinculada al mar. De fet, és la quarta generació de la seva família vinculats amb el món de la navegació. Ha participat en diverses competicions, però ara, fa 10 anys, li van diagnosticar una malaltia neurodegenerativa. A partir d'aquí, se les va esbrinar per trobar la manera de continuar gaudint de la seva passió. Costava més fer navegar de la mateixa manera que ho feia abans. Llavors, vaig descobrir que hi havia l'oportunitat de navegar amb una embarcació que és adaptada. Coneix els vents, el mar, la forma de navegar en cada moment i no té límits. Juntament amb en Remi, han decidit continuar engrandint el seu currículum marítim i a finals de maig començaran el que de ben segur serà el viatge de la seva vida. Jo mai he navegat transoceànics. Jo faig les regates amb barcos com aquest o vela lleugera, que es diu, volta les boies, com a l'Optimis, sí. I ja està, i a casa. Però això és tot una aventura. Ell ho ha fet altres vegades, no amb el seu barco, però sap, controla el tema més amb un zoom més obert, més ampli o més no sé com dir-ho. Llavors vaig dir, ostres, pues que guai poder fer això, aquest projecte de creuar l'Atlàntic. De Roses a les Illes Balears, passant per l'estret de Gibraltar i arribant després fins a les Illes Canàries, on, depenent dels vents alisis, arribaran fins al Cap Verd o directament començaran a navegar amb destí al Carib, una fita que ha volgut reconèixer l'alcalde de Roses, Joan Plana. Protagonitzen una història gairebé de pel·lícula, que jo crec que és un magnífic exemple de valentia i de superació per moltíssima gent, i quan la regidora ens la va fer arribar, de seguida li vam dir que, escolta, que teníem moltes ganes de conèixer l'Aina i el seu company per poder-li traslladar directament. Això, doncs, que des del nostre ajuntament li volem dir que estem molt i molt orgullosos que una veïna nostra, una veïna de Roses, doncs, tiri endavant un projecte com aquest. Ara només els cal fer les últimes comprovacions al vaixell i en poques setmanes creuaran l'Atlàntic per demostrar al món i a si mateixos que cap tipus de malaltia pot amb els somnis de la gent. Bon viatge.